Una a una, els navegants de la Barcelona World Race han anat rebent el material científic que els acompanyarà en la regata. És l'única volta al món amb dos tripulants per vaixell i sense escales, amb sortida i arribada a Barcelona. Una important prova esportiva que, a més d'ajudar a projectar internacionalment la nostra ciutat, també genera, i no oblidem, activitat econòmica i ocupació. Aquesta boia, anomenada Argo, viatjarà amb els tripulants i forma part d'una investigació oceanogràfica de la UNESCO. Durant uns 7 anys, emetrà via satèl·lit la informació que pugui recollir. Cada barco que en porta una i les llençarem en zones remotes que no acostumen a passar-hi els vaixells. No? Això la que ho traiem és un imant que la que no està en contacte amb la balisa es posa en marxa i nosaltres l'únic que hem de fer és tirar-la al mar. Llavors aquesta boia es queda vertical, flotant, i ja automàticament comença a fer aquest cicle, no? Que és el de submergir-se fins a 2.000 metres, anar recollint paràmetres de salinitat, temperatura del mar i les corrents marines. Fins al dia de la sortida, el 31 de desembre, es poden veure al Port Vell els vaixells participants, que tenen 18 metres d'eslora i un pal tan llarg com un edifici de 10 plantes. El seu interior, però, té les mínimes comoditats per a un viatge que durarà uns 3 mesos sense tocar terra ferma. Això que veieu aquí darrere és la taula de cartes, que veieu que té una cadira com de cotxe, però és doncs perquè aquí intentem estar el més còmode possible, un ordinador amb el qual fem tota la navegació. Aquí hi ha una mica camagadet, hi ha la llitera. Hi ha una llitera perquè un de nosaltres està navegant mentre l'altre descansa o dorm. Pues aquí darrere, o sigui, el que tenim és l'espai que li diem la cuina. Evidentment no s'assembla en res una cuina tradicional. Els 8 equips de la Barcelona World Race recorreran unes 24.000 milles nàutiques, passaran per 12 zones climàtiques diferents i 3 oceans, tot un repte físic i emocional. Hem de passar per zones molt extremes del planeta, oceans molt complicats de passar i bueno, això és el que fa que sigui especial. Abans passàvem entre les dues illes de Nova Zelanda, ara es passa pel sud de Nova Zelanda, és una regata més dura, més ràpida, però els que ens agrada navegar molt, doncs és el recorregut, diguem, purista de la volta al món. 7 catalans s'enfrontaran enguany a aquesta volta al món, una cursa en condicions extremes i amb un nivell de competitivitat altíssim, que la converteixen en una gesta esportiva, humana i tecnològica difícilment equiparable a cap altra.